Bon dia, Wavers! Benvinguts un altre cop a Visites al Campus! Som la Paula i l'Eric i avui ens acompanyarà a descobrir com és fer un voluntariat a la UAB. Som-hi! Fer un voluntariat és una de les experiències més enriquidores que t'ofereix la UAB. La veritat és que jo, des de que vaig entrar, sempre m'ha cridat l'atenció com deu ser formar part d'un voluntariat, però m'ho he acabat fent. Doncs a la UAB ho pots dur a terme fàcilment gràcies a la FAS, Fundació Autònoma Solidària. T'apuntes? I tant! De fet, ens han convidat a assistir a un dels actes més importants de l'any. Com veieu, estic aquí rodejat de natura perquè avui m'han convidat a participar en un dels programes de voluntariat de Medi Ambient, que consisteix en revisar totes les caixes niu que hi ha pel campus de la UAB. Alguns cops es fa netejar el campus, anillamientos de pájaros, fer una mica de consciència envers de la brossa, amb les caixes niu, que a lo millor un no pensa en quin tipus d'aus poden haver-hi al campus. Oyes pájaros si sabes cuáles son. Estem a l'acte de cloenda del voluntariat d'acollida a persones refugiades, un programa que permet conèixer les seves realitats. ¿Cuál es tu momento favorito del día? ¿Cuál es tu momento favorito del día? Voluntariado es una cosa que me ayuda mucho. Es una suerte por una persona que no sabes nada de aquí. Sobretot és sortir de la zona de confort. Coneixes una persona, bueno, o moltes, que venen d'un context totalment diferent al teu i al final t'abreixes una relació on cadascú aprèn de l'altre i això és molt enriquidor. Així, els estudiants tenen l'oportunitat de realitzar mentories socials amb altres joves amb els quals, d'una altra manera, no tindrien l'oportunitat de mantenir un contacte tan estret. Y ahora creo que sabe más de África, a mí también con él. I per acabar el dia, ens han convidat a l'acte anual de cloenda de la FAS, on es troba tothom qui forma part per tal de tancar el curs. I ara ens anem a adreçar a alguns voluntaris per veure què ens han d'explicar de les seves experiències. Fem el voluntariat de Croma, que es basa en anar a escoles amb alumnes de risc d'exclusió social. També aprens tu amb aquests infants. Sí, tu fas de monitora, però també ets una infant que aprens amb ells. Estic fent ara el voluntariat de salut. El que fem són intervencions amb diferents grups que anem trobant pel campus, parlar de diversos temes, per exemple, de sexualitat, de drogues, de salut mental. T'apareix amb un jove emigrat i tu el vas acompanyar. Cada tant en tant, us explico coses... I aleshores veus que realment són igual que tu. Bé, Paula, la veritat és que m'han captivat moltíssim. Això de fer un voluntariat sona genial. A part, n'hi ha tants, socioeducatius, sanitaris, de medi ambient, a presons... I a més, et pots incorporar en qualsevol moment de l'any i només has de fer una formació prèvia. Però i si, per exemple, tinc classes de matins i alguna de tardes, com m'ho podria compaginar? No et preocupis perquè hi ha voluntariats per tots els horaris i fins i tot n'hi ha algun que és online. Doncs sabent això i sabent que està obert a tota la comunitat universitària, que es fa en l'entorn més proper a la UAB i que fins i tot ens poden convidar validar crèdits, només em queda... Doncs Wavers, ens acomiadem del vídeo aquí, dins l'espai de la FAS. Deixeu-nos als comentaris quin és el voluntariat que més us agradaria fer. I si us ha agradat el vídeo, recordeu-vos de donar-nos like i subscriure's al nostre canal. Ens veiem al pròxim vídeo!